Ja han finalitzat les obres que s'han dut a terme al llarg del 2010 amb el Fons Estatal per l'Ocupació i la Sostenibilitat Locals. L'obra a la que més diners s'ha destinat ha estat la construcció dels accessos al cèntric Espai Cultural. Això és la plaça Mestre Estalella i part de la plaça Catalunya. I en aquesta obra, que l'objectiu era eliminar qualsevol classe de barrera arquitectònica per arribar als accessos de l'edifici del cèntric, aportar també fibra òptica i tancar la fibra cap al cèntric, aquest projecte a més inclou una millora específica, que és la de la introducció d'una escultura. Una altra de les obres significatives ha estat la millora en l'accessibilitat a Torre Balcells amb una dificultat afegida. Que era un edifici patrimonial que tenia serioses dificultats d'intervenció, perquè quan intervens en un edifici patrimonial per posar noves instal·lacions modernes, doncs hi ha un xoc aquí d'interessos que cal lligar bé. Llavors, ara en aquests moments la Torre Balcells té una bona sala ben adaptada, té uns ascensors en condicions i penso que s'ha fet un salt qualitatiu. També s'han fet obres per aconseguir una bona eficiència en els recursos. És el cas del nou mecanisme de control dels aspersors. Aquest és un projecte divertit perquè actua en molts punts pel que fa a la renovació de la pròpia jardineria, però introdueix uns elements que a través de 7 antenes faran que el rec es pugui controlar adequadament a la situació real climatològica. Amb aquestes 10 obres s'han aconseguit mantenir 180 llocs de feina que d'altra forma haguessin desaparegut. En total s'hi ha invertit 6 milions d'euros.